L'Ajuntament de Banyoles ja ha adjudicat el projecte per millorar el sistema de climatització de la factoria d'arts escèniques. Ho ha fet a l'empresa usonenca Comet Martínez Boix S.L., que va ser una de les 9 empreses que es van presentar al concurs de licitació. La proposta de l'adjudicatària és clarament a la baixa, ja que suposa passar d'un pressupost inicial de 101.371 euros a un cost final de l'actuació de licitació de 77.875,90. Aquesta rebaixa li va atorgar 60 punts i al final l'empresa va ser la més ben valorada amb 98 punts. Inaugurada l'any 2011, la Factoria d'Arts Escèniques va ser concebuda com un equipament cultural destinat a la formació, producció i exhibició de les arts escèniques. És per això que des dels seus inicis ha estat molt utilitzat, ja sigui per companyies, per l'aula de teatre de Banyoles, pels escolars o pels membres d'escenaris especials. L'edifici, que consta d'un soterrani i d'una planta baixa amb dues sales d'exhibició de dimensions diferents, disposa d'un sistema de climatització que únicament es basa en la calefacció de les diferents zones de l'equipament gràcies a una caldera situada a la planta baixa i al sistema de distribució corresponent. El projecte, que s'ha portat a licitació i que ara s'executarà, se centrarà en l'instal·lació d'un sistema de refrigeració per posar fi als inconvenients i incomoditats que suposa utilitzar la factoria durant els mesos d'estiu. A les dues sales de la planta baixa es detecta que no és possible aconseguir el confort climàtic òptim per als usuaris que hi desenvolupen les seves activitats. Per això, es proposa la instal·lació d'un sistema de refrigeració independent per cada sala, essent la producció de fred solament quan la sala tingui ús i optimitzant així el consum d'energia. El projecte també contempla actuar la instal·lació elèctrica. Les obres, que tenen una durada d'un mes, s'hauran d'executar durant l'agost, aprofitant que és l'única època en què no hi ha activitat programada a la factoria.